A Vallà Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. La directora de l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, IDC, Norma Pujol, ha remarcat que l'organisme ha de tenir un encaix en la gestió dels fons de transició nuclear de la mà del Departament d'Empresa i Treball, a més del mateix òrgan de governança. Fa gairebé un any, l'anterior director de l'IDC, el també republicà Josep Maria Sáez, va denunciar que l'IDC havia quedat fora de l'òrgan de governança. I anteriorment, també ho havia advertit el seu antecessor, el juntaire Xavier Pallarès. Penso que l'IDC pot jugar un paper important, coordinat lògicament en empresa, treball, l'òrgan de governança i totes les institucions que tenen alguna cosa a veure en els fons de transició o alguna cosa a dir en els fons de transició i lògicament en quant a la col·laboració público-privada que té aquest sentit, no, de poder fer projectes més grans i projectes coliderats, projectes compartits i per tant haurem de veure quin encaix té, però jo crec que indubtablement, sobretot d'acompanyament, l'IDC haurà de fer esta funció. De la mateixa manera, Pujol ha defensat que l'IDC continua tenint sentit a les Terres de l'Ebre, tot i que fa anys que ja estan desplegades les delegacions i els serveis territorials de la Generalitat. Segons la seva directora, l'IDC pot ser un catalitzador de projectes i un aglutinador de consensos en aquells àmbits en què encara té competències. Bé, jo penso que l'IDC és el gran instrument d'aglutinador de consensos i que ha de continuar fent aquesta funció de nucli de la vegueria de les Terres de l'Ebre i també ha de ser el gran catalitzador de projectes. Projectes en el sentit ampli del que implica el desenvolupament de les quatre comarques de les Terres de l'Ebre en tots els àmbits en què l'IDC té competències i dissabte a l'acte de celebració vaig poder desenvolupar una mica quins són els àmbits i les potes d'actuació que té l'IDC perquè passen per diferents aspectes des de la vessant més socioeconòmica, ambiental, turística, cultural i educativa, darrerament també en temes d'innovació on hi col·labore, i per tant l'IDC jo penso que sí, que té sentit que hi sigo, perquè té una funció, com deia, d'aglutinació de consensos i que ha de continuar fent aquesta tasca, de fet, si es pot, encara de manera més, en un lideratge més clar. Pujol també ha fet una valoració molt positiva de l'acte que va fer-se dissabte al Castell de Miravet per commemorar els 30 anys de la creació de l'IDC.